És l'hora de Mossega la Poma. Benvinguts al programa 244, el 31è de la 8a temporada. Avui parlarem de màrqueting digital i actitud, i després explicarem què és això, amb en Frank Carreras, qui ha estat director de màrqueting digital de RCA de Sony Music a Nova York i és professor d'aquesta matèria a ESADE. Avui una tertúlia ben farcida de temes, no ens donarà temps de tocar-los tots, ja us ho dic ara. Mai. Però avui intentarem fer el programa en 54 minuts. Exacte, sí, que últimament també tenim queixes. Portem unes setmanes que... Crea el teu propi joc de tecles i configura el teu teclat amb Ukelele, una app gratuïta per macOS 10. Explicarem per què, perquè això ve a to d'una cosa que han llançat últimament que es diu KeyCat, que ens han agafat el nom de la Keynote. WhatsApp ja permet trucades de molt baixa qualitat, per cert, hem estat provant-les amb en Carles Canyo. A iOS, l'empresa Scanadu vol construir un tricorder de Star Trek, Marc. El tricorder és allò que portava el doctor. Sí, sé el que és el tricorder. Sí. Doncs que es queixa dades biomètriques i les envia als smartphones. Però i així has de fer... I ho parlarem. Aquest programa t'arriba gràcies a Capcide.cat, l'empresa especialista en administració de sistemes crítics, focalitzada en el rendiment i l'escalabilitat, i si ets una emissora i vols emetre aquest programa setmanal de forma gratuïta, contacta'ns a cultura@mosegalapoma.cat. Comencem. Ara comença el primer programa independent de cultura tecnològica en català. A la xarxa en format podcast i també a la ràdio. Mossega la Poma, una hora amb entrevistes i tertúlia fresca d'actualitat tecnològica cada setmana. Des dels estudis centrals de Mossega la Poma, amb una taula en forma de tricorder de Star Trek, benvinguts al programa setmanal on conversem. Ara explica'm com és un tricorder. El de la Xina d'aquesta empresa té una forma mig circular, no és ben bé com la nostra taula, però mola. Diu això, benvinguts al programa setmanal on conversem de forma dispersa de tecnologia i moltes coses més. Control tècnic, avui amb micròfon verd, Sergi Perucho. Bones. Que aprofiti, Existeix. Sergi existeix. Estava dinant d'última hora, encara que no podem fer referències temporals. Carles Canyo, avui no estàs castigat, avui estàs a la taula. Bueno, va estar el Dani Amo castigat la setmana passada. Hola, com esteu? Molt bé. Codirecció, postproducció, Marc Alier. Bones. I qui us parla, producció, conducció i direcció, en Tomàs Manzanares. Saludem a totes les emissores de ràdio que emeten Mossega la Poma a les seves respectives graelles i als amics que ens escolteu via canal digital de Nació Digital. És un plaer compartir aquesta hora amb tots vosaltres. Tomàs, Tell me. avui estic molt content. Com cada setmana. Estic molt content i tinc diverses coses per estar... Primer estic molt content perquè en Carles ha publicat el seu llibre a Amazon.es. Tenim... Segon aplaudiment pel Carles, que ja és un writer. I li ha costat molt, Ha aconseguit publicar un llibre. Jo crec que hauries de publicar un llibre sobre com publicar un llibre a Amazon. Ja està la que has de preparar. Diu, com publicar un llibre a Amazon i no morir en l'intento. I per tant moltes felicitats, després ens expliques més coses. Estic molt content perquè Apple acaba de publicar les seves polítiques de retorn i de reparació dels iWatch Edition, aquests que són d'or. Els molonguis. Sí, els molonguis, els Dimitris. Perquè es veu que... o sigui, és molt bèstia. O sigui, estem parlant d'un rellotge que val entre 10 i $17.000, vale? En funció del corretge que li hagis fotut. I llavors es veu que la política de retorn, si allò estava a l'Apple Care, amb garantia si està trencat o alguna cosa, se l'han de mirar abans d'allò amb un micròfon per veure si amb un microscopi per veure si l'has rascat per treure esquirles d'or per poder-les vendre. O sigui, és a dir, a mi el que em preocupa és l'estudi que han tingut que fer sociopàtic per veure que hi ha gent que se gasta aquesta pasta amb aquest rellotge i aquesta pasta i pugui fer coses tan ruïns. Potser foten aquestes coses tan ruïns, per això tenen tants diners. Jo no veig un client típic de, jo què sé, per exemple, de Rolex, que n'hi ha a la botiga Rolex de Passeig de Gràcia, té un amic que hi treballa com a... La gent allà traient les esquirles d'or per vendre-se-les al vent d'or o del costat del mercat. Tu que repares Rolex, veuràs que ara començaràs a reparar iWatch, doncs jo no em veig gent allà rascant el rellotge. Però que hi ha un màrqueting com a política, és molt bèstia. Això enllaça, per exemple, amb aquella sèrie que ens havia recomanat l'Antonio Torrubia de Gigamesh, aquesta sèrie El Ministeri del Tiempo, que es veu que quasi no fan la segona temporada perquè hi havia hagut queixes de que hi havia gent que no entenia l'argument, perquè ese és el nivell, un argument que diguéssim seria una miqueta regreso al futuro. Tingues en compte que estem en un país que el 25% de la gent creu que el sol gira al voltant de la Terra. Però això és mentida. El sol gira al voltant meu. No te n'oblidis. Jo ho vaig dir a Twitter i després estem salvats
perquè Furious 7 No. Fast and the Furious no. Furious Una altra vegada 7 no. ha aconseguit un rècord. Des del 2012 és la primera pel·lícula que està 4 setmanes seguides consecutives sent la pel·lícula més taquillera. Estàs fart d'escoltar el Marc parlar de Fast and the Furious? Aquí tens... No, tranquils, hi haurà la 8ª pel·lícula. Ja està apamada. No sé què... I a més, és que no l'he vista, la 7ª, perquè no vaig al cine, perquè tinc i queixa't de manera apropiada. Connecta amb Mossega la Poma a Twitter, @mossegalapoma, per correu electrònic a cultura@mossegalapoma.cat, a la comunitat oberta de Google+, cerca per Comunitat Mossegui, o bé directament des del blog. Recorda que cada episodi de Mossega la Poma conté una entrada al blog amb les notes detallades del programa. Si perds un enllaç o una referència, no pateixis, la trobaràs a l'entrada corresponent al blog de mossegalapoma.cat. Mossega la Poma, tot junt i amb 2 esses. En Tomàs no us ho explica, però allà a l'habitació dels gats té un pòster de la Roca i en Vin Diesel allà, tots dos. Jo proposo, igual que em va batar el Marc, a mi que el batem amb ell, no? Batem Fast and the Furious durant... Fins que no surti el tràiler de la 8ª, no? Fins que surti el tràiler de la 8ª i ja ho deixem estar, d'acord. Frank Carreras, benvingut a Mossega la Poma. Gràcies per deixar-te ensarronar, pobre. Moltes gràcies a vosaltres per convidar-me. Aquest senyor té experiència en ràdio també, que ha fet moltes coses. Vaig llegir breument el teu currículum i ara desglossem alguna de les seves coses, perquè té la marinera. Director de màrqueting digital del segell discogràfic RCA de Sony Music, ho va ser a Nova York. Ets actualment professor de màrqueting digital a ESADE, soci de l'agència de màrqueting digital Somos Digitales i del servei Trabajo Próximo, que està vinculat a un laboratori digital que és Silicon Valley, que estàs com el barri Sésam, però de Silicon, que estàs allà liat. A més, ets autor d'un llibre que es diu El lechero en bicicleta, cómo subirse a la revolución digital sin caerse en el intento. Per tot això, benvingut a Mossega la Poma. Per cert, ara us publicarem com el podeu seguir a Twitter, tot i que tens no sé quants centenars de mils, no? Potser ja, o no arribes als 86.000 seguidors? 83, 84, sí. Déu-n'hi-do. També el podeu seguir a YouTube i seguint-te, llegint-te, veient del que parla, sempre fas molt èmfasi en l'actitud. Si vols, comencem per aquí. Què vol dir aquesta actitud? Doncs mira, jo he viscut molts anys als Estats Units i vaig arribar aquí després d'estar 10 anys fora i porto 5 aquí. I una de les coses que em xoca més és la quantitat de gent que encara veu la tecnologia, les novetats, com una amenaça, no com una oportunitat. A l'empresa passa encara, les empreses tradicionals. Jo em dedico només a això. O sigui, ho faig amb els meus alumnes a ESADE, ho faig amb els meus inversors o emprenedors a les startups, ho faig amb els clients a Somos Digitales, ho faig amb els lectors o amb els oients, i és sempre ensenyar que l'actitud ha de ser la de que és una oportunitat, perquè estem vivint en el millor moment que podíem estar vivint, que és durant la revolució digital. Vosaltres sou de la mateixa edat que jo, nosaltres som els pioners, hem viscut internet néixer, ho hem vist. Imagina't estar allà quan va passar la revolució industrial o veure, no sé, el naixement d'indústries senceres, ho estem veient nosaltres. I la gent de la revolució industrial no ho va poder veure com nosaltres, perquè va durar 150 anys i en canvi això en 20 anys ja ho tenim muntat. I perquè no sortien de les fàbriques pobres. Hi ha un també. Hi ha un capítol em sembla que és d'aquesta setmana passada sobre els treballadors a la Catalunya de finals del 19, principis del 20. Molt interessant. Bueno, perquè feien les colònies. Programa de Catalunya Ràdio. Veniu cap aquí, veniu cap al segle XXI, sisplau. Sí. Sort que tenim aquí un conductor del programa professional que ens està organitzant. Quan he tingut gent de fora, ja sigui perquè els hem entrevistat o perquè han participat amb l'Skype, sobretot gent que ha anat a viure un temps normalment la gent que ha anat, si ha estat un temps llarg als Estats Units, fan èmfasi amb el que tu dius, no només per el sentit digital, sinó suposo que actitud de vida. Nosaltres aquí som molt quejiques, no? No passa això una mica? A Europa en general, no parlo només de Catalunya. Jo crec que, jo ho diu els tòpics, no? Allò que diuen de les generalitzacions, són totes dolentes, inclús aquesta. Jo crec que aquí hi ha gent molt ambiciosa, que està fent coses molt interessants i de fet n'hi ha molts de nosaltres que ens anem allà també per això, no? Però els que som d'aquí tornem, i això és lo maco. Jo crec que hi ha gent molt interessant fora que també tornarà. El que veus és això, en altres països
la gent està amb moltes més ganes de crear i també més optimista, no? I aquí doncs clar, també ens han donat uns quants pals i és normal que tinguem aquesta... Sí, perquè has tornat fa 5 anys i Déu-n'hi-do quins 5 anys en aquí, no? Bueno, clar, però és que soc la mateixa persona, és a dir, aquí està el tema, és un tema d'actitud al final, i jo m'agrada veure la gent que la té i potenciar-la amb la gent que la pot tenir, no? Sobretot els més joves. Què feu a Somos Digitales, aquesta agència de màrqueting? Doncs mira, vam començar amb el community management, perquè hi havia allò de que quin és el community manager, qualsevol freelance... Ara ja està totalment denostat, això. Sí, però bueno, ara estem fent moltes més coses, evidentment, hi ha molta oportunitat. Per cert, parèntesis, com ha canviat la feina del community manager? Va passar de ser super trending a ser el que rebia totes les hòsties parlant clar, i ara és un me dejo hacer. Ja, ha canviat una mica, ja ningú es vol dir community manager, es diuen social media managers, però bueno. Uah! Mola molt més, soy un social media manager Sergi, amb patinet. Posa-li a la sortida del programa, ja no cal que seguim. Però saps què passa? Que el màrqueting digital, i això és el realment important i el que està canviant, el que canvia en el màrqueting és que la inversió realment necessària és en persones, no en intermediàries. El màrqueting tradicional és de mitjans i el que està al mig és el que cobra el peatge, no? Jo insisteixo molt a classe, això, invertiu en neurones, invertiu en persones, no canviarem el problema d'atur que tenim en aquest país perquè no som masses encara, no? Però tot i així, el maco és que el que fa falta són gent que en sàpiga. I digue'ls community managers, digue'ls data scientist o big data, whatever, al final són gent que entén la nova tecnologia, que ho veu com una oportunitat, que aprèn contínuament, perquè això no s'aplica i s'aprèn un dia, i que ho està fent dia a dia i ho està vivint. La setmana passada el Pablo Casado d'Incubio, que és també una incubadora de startups, ens explicava tot el procés de com ells donen suport al creixement des de la idea fins que passa a la startup, i va desmuntar 2 mites, no? El del màrqueting digital i de la tecnologia, dient, a veure, primer tingues un retorn, o sigui, primer obtens alguna cosa, que la idea maduri, que vegis que funciona, i ja ens hi posarem amb el màrqueting, ja ens hi posarem amb la part tecnològica, no? O sigui, a vegades no cal tenir, o sigui, el WhatsApp et pot servir igual, no cal que tenir allà una estratègia que sí, que ajuda, però em va fer aquesta reflexió, jo crec que és interessant també per posar les coses en el seu sentit relatiu, no? Jo puc ficar cullerada? Fica, Carles. Mira, la pregunta, com que has de convèncer la gent de que és una oportunitat la tecnologia, i suposo que tens els alumnes, com que són joves i són... Tinc alumnes de totes les edats, alguns més grans que jo. Bé, però hi ha sectors a tot arreu on hi ha, com has dit, molta por, no? Jo soc professor, llavors, bueno, i la pregunta que jo et faria és, bueno, vaig anar a una anècdota, portes obertes, la meva filla que va venir a l'escola, en una escola primera pregunto, com integreu les TIC per l'aprenentatge dels alumnes? I em van dir, fem codis QR i tenim pissarres digitals interactives. Visca! I a mi se'm van caure a terra, cloc. Rodolant. Sí, i vaig recollir-los i vaig marxar. Codis QR. La filla no la porto aquí. Atenció al nivelón, ¿vale? Saps que s'han vist codis QR en lletreros en autopistes? Sí. Tu vas allà conduint. I en pantalles. Sí. Si ja estàs amb l'ordinador i pots fer un enllaç, per què et pots un codi? Llavors, la pregunta és, quan tens una reticència o tan gran, en un sector potser que li fa més por de lo habitual, hi ha algun consell o no? Sí, jo si vaig al col·legi de les meves filles, el que pregunto és l'actitud dels professors, és a dir, volen aprendre o diuen que esto no va con ellos, no? Pensa que a nivell educacional, i tu ets professor i ho saps, aquesta frase està molt dita també, però estem ensenyant amb aules del segle XIX, amb professors del segle XX, alumnes del segle XXI, o sigui, hi ha un desfase tan gran perquè és molt lent de canviar, no? Jo amb els meus fills també amb el tema de les tecnologies ho tinc molt clar, és a dir, tot el que serveixi per crear, endavant, tot el que sigui per consumir algo creat per un altre, mesurem-ho, no insistim. Què els hem d'ensenyar als nens a l'escola? A crear amb les noves tecnologies, ensenyar-los a programar, ensenyar-los a jugar. I on hi ha pressió, i hi ha molt de màrqueting, hi ha molt de caler, precisament és per donar-los amb cullereta els continguts fets per altres, perquè en tot el sector editorial que no, continguts digitals interactius, que bàsicament PDFs passats amb una miqueta flash per sobre, però molta pressió. Ens deien la setmana passada que l'estat de no sé quin districte de Califòrnia havia tornat no sé quants milers de milions de dòlars en iPads, perquè els de Pearson els havien donat uns continguts digitals per als iPads que eren una merda lligada amb un cordill. Jo el que tinc ganes de que pugui provar amb els meus fills és Lego Mindstorms.
sentit a parlar? Això hauria de fer un programa sencer. Genial. Tots els pares de Catalunya tindrien que saber que això... El que passa és que són bastant carets, Sí, bueno, però hi ha un dels persones que ha vingut al programa, en Pau Nin, està treballant amb la gent d'aquestes d'iRobots que porten un producte alternatiu al Lego Mindstorms fet a Corea i que ve amb tot un manual didàctic de projectes que es fan amb aquests robots molt interessats. Li hem de dir a en Pau, sé que ens escoltens, que m'envies un tuit i quedem, vale? I vens ens ho expliques. Jo afegir que els ABQ, que sabeu que són una empresa d'aquí i que tenen un kit de robòtica que és més low cost, diguem, no sé si són 80 euros, amb una placa d'ull, un robotet i que també està superbé. Marc, com has vingut avui a treballar? Amb el meu Smart. Doncs ja el pots descapotar perquè entra la falca. Mossega la Poma es distribueix gratuïtament per a aquelles emissores locals que vulguin incloure el programa a la seva graella. Si ets una emissora o vols que Mossega la Poma s'escolti per l'emissora de la teva vila o ciutat, escriu a cultura@mossegalapoma.cat. Ja sabeu que aquesta serà la música que ha de servir per fer un anunci de Mossega la Poma. Ens sortirem tots en el seu Smart Descapotat. Ho posem a totes les televisions i a YouTube. Fem un Verkami, perquè ens ho fem, perquè hi hagi una productora darrere de vídeo que ho faci. Un Verkami? Un moment, amb aquesta cançó? Sí. Sí, això és el més antic que hi ha. No teniu cançons d'aquest segle que pugueu fer servir en un programa tecnològic com aquest? No, Frank, no em dedico això, jo no puc evitar. Però a nosaltres ens agrada. Sembla fantàstic, però sisplau. No vagis de xulo, que té una crítica que t'ha posat el Josep Ruano, que com és patrocinador, doncs la tinc que fer. Aquesta música a nosaltres ens agrada. Sí, ja, però... Fundador de Laboratori Digital Silicon Valley i d'un servei que és molt interessant, que és el de Trabajo Próximo. Parla'ns de les dues coses que estan, com tu dius, relacionades, perquè una cosa és projecte de l'altra. No? Mira, jo havia estat amb altres startups i vaig aprendre que crear una startup i passar-te un any perseguint una idea per després descobrir que és difícil o que no va bé o que no és realment una oportunitat és absurd. Avui dia la tecnologia és tan accessible, tan barata, tan fàcil, que vaig creure la idea del Lean Startup, de dir, escolta, crea'm el mínim possible viable per poder anar a consumidors i practicar el que jo dic la dictadura de l'usuari, que és el que realment al final determinarà l'èxit d'un projecte. Silicon Valley és un laboratori dissenyat per executar productes mínims viables, provar-los, i si és un coet i funciona fantàstic, endavant. I si no, el tanquem i fem una festa. Literalment tenim per contracte pactat amb algun dels inversors fer una festa si no funciona. Trabajo Próximo, curiosament, va ser el primer projecte que vam iniciar en aquest laboratori, que en teoria és per evitar invertir molt en un projecte, i de seguida va sortir amb un spin-off, i ja té el seu propi equip, els seus propis inversors, i consisteix en això, consisteix en una aplicació mòbil per ajudar a trobar feina propera. És a dir, perquè la gent pugui trobar feina a prop de casa. Hi ha un tipus de feina en el qual el cost de desplaçament és molt alt. Però feina fixa o sigui, qualsevol tipus de feina? Feines. No és un lloc per freelance, tot i que hi ha feines a molta alta rotació. Ara estem a la campanya d'estiu, la gent està buscant feina de camarer, de recepcionista, als hotels, a les platges, i ho està fent servir, però al final 3 mesos de feina són 3 mesos. Saps que és un tema molt interessant? Perquè sí que ho sé, sí. No només per la gent que viu a una gran ciutat, sinó que hi ha o sigui, això ho hem parlat alguna vegada aquí a Mossega la Poma, la gran avantatge, almenys perquè no som tan urbanites, jo si pogués viure fora de Barcelona hi viuria. La gràcia és que necessitaria treballar fora de Barcelona, a prop d'on teòricament haig de viure. O des de casa també. Des de casa també. Anar a l'empresa és xulo, perquè et relaciones, pots anar al Bacoa, com fem nosaltres els divendres, a Càpside, està bé. Però el que no és viable és viure lluny de la ciutat i haver de desplaçar-se cada dia, és inviable. Per tant, això de Trabajo Próximo té sentit també en aquesta línia. Al final penseu que el que fa servir és les dues coses que té el mòbil per sobre de l'ordinador sobre taula, que és la geolocalització i la immediatesa. Correcte. Llavors, ara estem treballant la geolocalització, que és perquè trobis feina a prop, però també volem utilitzar la immediatesa, és a dir, que puguis fer un xat immediat amb el candidat o puguis contractar ràpidament quan et falta un camarer a les 8 de la tarda perquè tens una feina a la punta de feina a les 10. Segons on visquis, jo visc a l'altra punta de Barcelona, visc a Badalona, jo tinc quantificat 20 de treballar, em costa potser 2.000 euros a l'any. La mitjana són 37 minuts de desplaçament d'anada i de tornada aquí a Barcelona. És la pasta i el problema de sostenibilitat. No? Però bueno, per això estan els podcasts, no? Per escoltar durant el trajecte. També és veritat, també és veritat. També. Sí, a la ràdio FM. Que bueno, als Estats Units que tenen aquesta cultura de fotre aquestes grans patejades de carretera que fan, i ells tenen els audiollibres o els podcasts que són... Anem movent-nos cap a coses que has estat implicat o que t'han implicat i coses que faràs aviat, perquè parlarem de Formentera. Però abans
un article que ha sigut avui preparant el guió que m'ha sobtat. L'escriu l'Estefania Gosser amb 2 zetes, no sé com es pronuncia, et citava en un dels articles que ha escrit en el diari, crec que ha sigut aquest cap de setmana o la setmana passada, parlant d'aplicacions dirigides a estudi de mercat que bonifiquen econòmicament els usuaris que aporten fotos, vídeos o fan determinades accions que són curtes. Els preus d'aquesta bonificació oscil·len entre 2 i 50 euros per una col·laboració. Com va això? És que això jo he flipat molt, no ho havia sentit mai, que et paguessin per anar al súper i fer 4 fotos. No? Doncs mira, jo soc, si ho porto una mica conceptual, jo soc de l'opinió que una de les grans aportacions d'internet és la possibilitat de fer el crowdsourcing, és a dir, de que la comunitat faci feines distribuïdament que abans costaven molts diners. Això és un exemple, jo sempre ho dic a més als alumnes, penseu en la vostra indústria de quina manera podeu aplicar el crowdsourcing. No? Doncs aquests senyors ho han aplicat a la recerca de mercat, no? És a dir, al final diu, si necessito saber si el meu producte o del meu client està als punts de venda, si tinc que enviar un tio meu a anar cada un per un em costa caríssim un altre cop desplaçaments, etc. No? I si tenim un exèrcit de voluntaris que a més volen cobrar, i aquí és on està potser el punt una mica més crític, i els puc activar amb la immediatesa del mòbil i la geolocalització, acordeu-vos, els 2 punts importants del mòbil, perquè vagin al supermercat que tenen més a prop i facin una foto i me l'enviïn i em diguin si aquell producte està allà o no. Això té molt de valor, té un cost molt baix i posa en pràctica jo no diré la marca, no la puc dir, però té a veure amb el Real Club Esportiu Espanyol. Si anés al meu súper no faria ni fotos ni vídeos, gravaria la veu de les caixeres. Vale? Crec que acomiadarien a més d'una. L'has d'explicar. Sí, de veritat, és terrible. Ho sento, Tomàs, però has dit masses coses ja. Ja, gràcies. Tanca el micro. Targeta groga. Formentera 2.0. Què és això? Doncs mira, és el primer cop que hi vaig, però és la 3a edició i el cap de setmana que ve ens en anem 4 dies... Sona molt bé, Sona molt bé, a veure si us apunteu, 4 dies, ja diuen, no? Per desconnectar per connectar, que també està molt bé. Diu bé, el Frank, ara se'n va a Formentera a treballar. De farra. Això serà feina, La masterclass és una jornada. No, jo tinc una masterclass, una taula rodona i penso participar molt activament a la resta d'intervencions dels altres experts interessantíssims que venen a aquest programa. Sí, està molt bé. González, ve la gent de Barçà, o sigui, és un col·lectiu molt interessant, som un grup petit, però serà maco d'estar 4 dies realment junts, aïllats del món però connectats, sobretot entre nosaltres, i a vegades va bé un cop l'any fer una reflexió d'aquest estil. Jo soc del que dic que els coneixements... Aïllats amb internet o sense internet? Som molt internet, jo no puc estar sense 7, 8, 9 i 10 de maig, inclou un cap de setmana, per això tu vas a fer la conf, això hauries de fer tu amb els de Telecos, que ho feu aquí a la plaça Catalunya i no te'n vas enlloc. No, me n'heu d'estar lluny de tot un temps, això va bé. Això a Mallorca, allà amb els avis. Amb els avis, sí, exacte. Doncs això, i la persona que ho porta, la Rosa, molt maca, la persona que està fent del promoting de l'experiència, molt agradable, molt maca, hem tingut la sort de poder parlar amb ella aquest matí, des d'aquí, des de Mossega la Poma la saludem, diu que ens promocionarà i que repilarà a Twitter el programa. I la contacteu per Twitter i us contesta tot, que això és el bo també, perquè hi ha un tema de viatges, de cost i tal, pregunteu el que vulgueu i si teniu interès val la pena. Diu que és molt més fàcil anar de Barcelona a Formentera moltes vegades que passant per Mallorca, vale? Que és curiós. És més fàcil anar per Eivissa per anar acabant, com fa una barqueta, no? Per Mallorca no és més lluny. Entre illes, a diferència de Canàries, no hi ha Vinter. Això és una cosa que sempre m'ha sobtat moltíssim. A Canàries hi ha Vinter que comunica amb avionets totes les illes. A Balears això no passa. No. Això és per la gran pressió de Mallorca, suposo, sobre el turisme internacional. Potser la gran pressió de la península, perquè el que hi ha és que voles des de... Les aerolínies i que també hi ha ferris, home, que tampoc és tant. Per anar acabant, com et quedaràs, ens has dit, i t'ho agraïm a la part de la tertúlia, ja ho hem posat, perquè ho vàrem posar fa uns dies, però ho tornarem a posar avui, la teva música, el Do It, que la vas enregistrar. Explica'ns la història d'aquest Do It. Doncs mira, jo soc un aficionat a la música, sempre he tingut l'estudi en el Mac, tinc el Pro Tools, etc. Però no tinc temps, estic viatjant moltíssim i no tinc temps. I fa poc vaig canviar de mòbil, vaig agafar l'iPhone 6 Plus, perquè necessito pantalla gran, i vaig fer un vol transatlàntic i em vaig trobar aïllat, no tenia internet. És clar, jo que fa videojocs, jo no soc de videojocs. No, però esclar, i em vaig trobar que tenia en les meves mans, en el meu mòbil,
loops, que són trossos de cançó, com un puzzle, al final estàs muntant un puzzle, no? I 9 hores per endavant hi ha uns auriculars posats. Bueno, no es pots imaginar el festival que vaig muntar en aquell avió. Vaig muntar una cançó sencera, després la vaig cantar a l'hotel amb el micro que porta el telèfon, no portava el meu micròfon. I va sortir el que heu sentit. I em vaig adonar del que tenim a les mans. I si no ho heu sentit, ho sentireu ara tot seguit, que és la música que posarem. Però el meu punt és, la que em vaig adonar és, tenim unes eines potentíssimes de creació a les nostres butxaques. Els hi diem telèfons perquè és el que eren abans. Però ara són per poder fer, pots publicar a nivell mundial, pots fer fotos amb més qualitat que els fotògrafs dels anys 80 professionals, pots editar música, pots fer vídeos, pots fer pel·lícules. A què estem esperant? Per què estem perdent el temps consumint quan podem estar creant? Aquesta és la meva obsessió d'aquest any. Mira, Fran, tinc una cita que t'agradarà, que és el Brian Clark, que és aquest que és de Copyblogger, que és una web famosíssima, i que diu tenim més tecnologia a la nostra butxaca que la que va fer servir l'ésser humà per arribar a la Lluna. Què estem fent amb ella? Aquí està la pregunta. Jugar al Candy Crush. I això, per lligar amb què dèiem al principi, és un tema d'actitud. Això és el que ha fet en Frank Carreras amb el seu iPhone en aquest vol transatlàntic. Ja hi som. La piconadora. Piconadora marxa enrere. I hem pagat drets per aquesta cançó. Flipa-lo. Digues, Carles. No, jo volia dir al Frank que si va a Austràlia alguna vegada, que jo vaig anar i són unes 22 hores de vol, que jo crec que pots treure ja un àlbum sencer amb 22 hores d'anada. El faig una pel·li. Faig una cançó. Molt bé, música de sintonia del racó... Fas un Lego stop motion a la tauleta de l'avió. Això, música i sintonia del racó Mussegui News. Cada setmana i a cada programa, ja sabeu, des de fa uns dies o uns episodis, saludem de forma especial a una de les emissores que emeten Mossega la Poma a la seva graella, i en aquesta ocasió no és exactament una emissora local, sinó és un canal de televisió, ràdio i contingut digital que es diu laveujove.tv. A la Conca de Barberà, laveujove.tv trobaràs cada episodi de Mossega la Poma, tant en àudio com en vídeo. I com sempre donem una abraçada als responsables, col·laboradors, tècnics i seguidors del canal La Veu Jove TV, i en especial, i aquí vas tu, Marc, el nostre amic Marcel Huguet, el Metal Transfer, que hòstia, té una foto en el Twitter allà
però super penjada, on fire total. Marcel, una abraçada. També, com sempre, animar-vos a que ens deixeu valoracions i principalment comentaris, perquè valoracions ens en feu. Jo cada vegada que entro a l'iTunes, al nostre canal de podcast iTunes, veig més estrelletes. Però comentaris a la gent li fa mandra. Coi, a mover-se, com diu el Frank. I que entrin en el canal de YouTube i ens facin subscribe, i que ens facin likes i aquestes coses. Vale, i acabem per parlar del nostre darrer patrocinador, la gent canyera d'Ironhack. Ja saps que tu has de fer una reclusió monàstica durant 8 setmanes si vols aprendre a programar en iOS i després escoltar la cançó de Capside amb el cant gregorià. Exacte. Doncs això, programar web, Ruby on Rails i moltes més utilitats de programació avançada com es fa avui dia la programació en web i programació amb iOS, 8 setmanes tancat, a tope, pencando, demanant permís a la dona, als fills i a la feina. I al programa 240 de Mossega la Poma trobaràs una entrevista a la gent d'Ironhack, sabràs més detalls, que saps que si et connectes a través d'Ironhack/Mossega la Poma et fan una classe particular, un parell d'hores, 2 hores de classe personalitzades, no és perquè has vingut de part de Mossega la Poma. Correcte. Anem a la tertúlia Mossegui. Parlem-ne. Tertúlia Mossegui. L'actualitat tecnològica debatuda amb passió. Tertúlia amb un panell avui d'excepció, el senyor Carles Canyo, Marc Alier, Frank Carreras. Avui tindrà... Fran, allò que he explicat abans de la gent que grata els Apple Watch d'or, com ho veus? Ho veus que té alguna raó de ser o...? Mira, Apple és una empresa que es pren les coses molt en sèrio, són molt professionals. Jo estic segur que això ve d'investigació de la indústria de la joieria, no crec que sigui un tema d'Apple. Que això deu passar i ells, doncs, com que són persones que fan els seus deures, doncs són tan organitzats que ho hauran posat a la seva política. No m'estranya. De fet, hi ha gent que ho fa amb els anells d'or. El rasca per dintre per repelar una mica i llavors els torna o fa qualsevol xorrada. Bueno, anem per temes. Un que gairebé no és tema de tertúlia, però ho volia citar aquí en aquest punt. Sabeu, ha sortit en el TN i ha sortit al Telenotícies, ha estat dient-se aquests dies, una nova iniciativa d'una gent de les Terres de l'Ebre que es diu KeyCat. Tu pots comprar una caixeta que té una forma de tecla, a dintre van unes enganxines i, per cert, no es diuen enganxines, es diuen adhesius. He estat mirant-ho en el Tercat. Gomets en diuen a l'escola. Els gomets de la punyeta. Porta la Y. Papa, m'han posat un gomet. I la L geminada. I així pots canviar el teclat. I també això costa 12,90, tenint en compte que són 9,90 més 3 euros d'enviament. Hi ha 2 jocs, hi ha en total 6 tecles. Però m'ha fet una mica de ràbia, i ho dic així públicament, que ningú se m'enfadi, perquè en tot aquest procés hi ha el procés, diguéssim, del canvi del teclat i la bandereta famosa per canviar la bandereta americana o espanyola dels teclats de Mac. I això és una cosa que des de fa molts anys ho hem publicat a Mossega la Poma. Tenim la bandera occitana, la bandera d'Andorra, la senyera, l'estelada, el que vosaltres vulgueu. Tant és així que he dit, saps què? No només ho farem nosaltres per tothom que ens ho demani, sinó que ensenyarem com funciona aquest programari que fa això, que es diu Ukelele, que és superfàcil de fer anar, i farem un screencast i el penjarem aprofitant el 1 de mayo, que és fiesta del trabajo, que suscribe va a currar i us farà un screencast. Apa. Si saben el nou iOS que si tens que enviar un emoticon o una mà o una cara et fa triar el color de la cara, perquè pots ficar una cara o més negra o més groga o més... No hi ha cares verdes encara. Encara no hi ha de color verd perquè els aliens encara no... WhatsApp. Trucades al WhatsApp han arribat a iOS, ja estaven en Android. L'Albert Cuesta ha fet un article interessant que us enllaçarem a l'economista.es dient molt bé, aneu dient que les trucades són gratis a través del WhatsApp, però no ho són. Les operadores es freguen les mans perquè hi ha despesa de dades. Si encara que tu estàs amb una wifi, l'interlocutor al que truques no està, catxipunt, a pagar. Catxipunt. No, va ser interessant la reflexió de l'Albert Cuesta. I avui... Però a veure, això ho hem tingut des de fot 15 anys amb Skype, no? Per no parlar com sempre fem sense cap tipus de prova i de criteri. Avui en Carles i jo hem fet una trucada dutxa time, vale? Estàvem al lavabo, anàvem trucant-nos i hem fet la prova. Jo no estava al lavabo. Jo estava a la dutxa. T'estaves dutxant o... No, ja m'imagina el Tomàs a la banyera amb l'ànec allà... El patito. No, que tenim aquell altaveu xulo. No, és veritat. Sí, el posarem a l'altaveu perquè el compreu, això ens cau royalties en l'afiliats d'Amazon. Sí, és veritat. Pensa'm això, ha pagat drets d'autor. Royalties
més, a Amazon en castellà li diu regalies. I jo vaig dir... Regalies? Què vol dir regalies? Petaceta. Regalies. Bueno, com ha estat l'experiència, Carles? Doncs avui millor que la primera vegada que ho vaig provar, que va ser anar pel carrer i era com molt estrany, perquè hi havia com un retard i a més jo em deia no et sento, que ja molt bé, i n'hi havia una mica, i quan vaig dir et truco per telèfon normal, doncs em sentien bé i no sentien el vent. Avui hem parlat i estàvem tu i jo per wifi i dic, ui, avui ho noto molt bé. Tot i així la meva veu se sentia una mica més tard escoltada en el teu telèfon. O sigui, jo me sentia a mi una mica més tard. Sí, hi ha una mica jo no la sentia, però dic, va, anem a penjar i a fer-ho per treja. Llavors la cosa ja ha degenerat una mica bastant, no? Jo conec gent que ho fa per Android, en comptes de trucar-se directament, enviar-se missatges per WhatsApp en plan walkie-talkie, i els dic, escolteu que la tarifa de dades també costa calés perquè ho fan sense wifi. Nada, què dices? La llamada és gratis. Sí, no, gratis res. Fins i tot l'establiment de la trucada consumeix dades. Però puc dir una cosa? Sí. Encara feu servir trucades? O sigui, jo conec a gent, no, t'ho dic en sèrio, jo estic coneixent gent nova ara i conec a gent amb la que em veig en persona, m'escric contínuament i no ens hem parlat mai per telèfon. Com a màxim, i això ho veureu amb la gent jove, em deixen un missatge de veu per WhatsApp, però unidireccional, per dir-te alguna cosa que els hi fa mandra d'escriure. És que ja no es fa servir les trucades. Però jo dic a una mi saps cosa, per què em van bé les trucades? Per parlar amb la meva dona. Perquè hi ha coses que no pots parlar de les criatures i llavors aquestes converses les tenim per telèfon. I fas com l'Arnold Schwarzenegger a la pel·li aquella, que a la seva exdona posa una gravadora que diu sí. Hi ha una cosa curiosa. Mentires arriesgades. Ara fa un any vam posar el WhatsApp a la meva mare, a tots els fills hi van posar el WhatsApp. I el WhatsApp no ha invalidat les impossibles de negociar trucades de veu a la mama. O sigui, tu l'has de trucar igualment. Si no la truques, el WhatsApp no serveix, no és com... No és un substitut. Frank, la mama no. Jo t'he dit una cosa, Frank, jo utilitzo molt el WhatsApp, però hi ha vegades que em fa mandra escriure tant i prefereixo trucar i sentir la veu de l'altre. I a més, una cosa que em fa molta ràbia és que algú molt proper, rotllo família, em feliciti l'aniversari per WhatsApp. Felicitats. Tu vols la sincronicitat de la trucada, que tots dos heu d'estar fent el mateix. La meva germana em truqui i em digui... Per dir-te el mateix que et podria dir una cosa. No, però tu li envies un WhatsApp, l'altre contesta, té el telèfon, ara el truco. És que... Clar. A mi hi ha clients que encara em demanen que els enviï coses per fax, segle XXI. Sí, bé. Avancem. Us he citat abans a la introducció un article del Wall Street Journal. L'article és una mica groc perquè el titular ve a dir que veurem dispositius dintre de molt poc pels quals els nostres smartphones podran llegir l'ADN. Aquest és el titular del Wall Street Journal, però si llegeixes bé fa referència a una empresa que es diu Scanadu. Aquesta empresa és californiana, està situada al NASA Ames Research Park, que és el lloc on estan les empreses que fan recerca per la NASA, poca broma, i fa recerca en dispositius biomètrics amb interessants iniciatives que trobareu a Indiegogo, us posarem en l'enllaç. Com deia, fan recerca amb una cosa, tenen una mena de coseta petita, molt més ergonòmic que el tricoder de Star Trek, però la idea neix d'aquí, ho expliquen, que neix del tricoder. Ara mateix tenen un dispositiu, l'estan acabant de provar, ja han guanyat tota la pasta que volien a Indiegogo, han aixecat un finançament de 33 milions de dòlars i ara mateix estan fent aquest mateix dispositiu petit, és una cosa rodoneta, llegeix el ritme cardíac, la pressió sanguínia, fa una oxiometria, que és la capacitat d'oxigen, la temperatura i fins i tot pot emetre un electrocardiograma. Sensors. Sensors. Sí. Futurs són sensors. Sí, 33 milions de dòlars. És increïble com s'aixeca la pasta als Estats Units, tu. I a més fan joint venture amb empreses. Ara una de les últimes notícies al seu blog és una joint venture per tirar endavant un projecte de desenvolupament encara més important amb una empresa de Belfast. Home, els sensors que li falten aquí és el tema del sucre en sang, perquè hi ha un mercat tremendo per el tema dels diabètics que es tenen que estar contínuament punxant i... Qüestió de temps. No, ara ja hi ha productes però tenen costos que estan sobre els 3 euros al dia i evitar la punxada, això també és un Avui he llegit un article que deia una forma de treure sang sense punxar, sense agulles, per capil·laritat o no sé quina història. I poder fer l'analítica, que sí, clar. Triga més, diu que triga 2 minuts però que no fa mal ni fa punxada. Hòstia, això és brutal. Jo us dic de sempre, doneu-ho per fet perquè ho faran, la qüestió és com ho utilitzem i per què ens pot servir més que per les coses òbvies, perquè aquí és on estan les oportunitats. Més notícies. Aquesta setmana els mitjans americans que seguim amb fruïció el senyor Marc Alier i un que subscriu, tothom ja tenia l'Apple Watch, estava provant i m'ha sorprès veure per què el feien servir i ho combino amb un correu que ens ha arribat de MailChimp
MailChimp és aquest sistema que nosaltres fem servir de newsletter per enviar els àudios del programa a les amb emissores. colorins amb i colorins, fonts que es presentin bé. Sí, de fet, fa seguiment de campanyes, tu pots veure quanta gent ha obert el és correu. Fantàstic. Sí, i quanta gent n'ha fet clic. Doncs han tret una aplicació per Apple Watch. Per veure els MailChimps en l'Apple Watch. No, és el gran notificador. Si tu que no t'agraden les notificacions, a l'Apple Watch és un gran notificador. Això igual canvia amb el temps, però ara per ara el que et veus... Si hi ha moltes aplicacions, hi ha 300, 400, 500, no recordo, però la majoria només fan que notificar. Això és molt pobre, no. Hòstia, estem parlant de l'Apple Watch. No, però les notificacions de veritat és que no les vull. Per cert, es poden desactivar i és la gran funcionalitat. El que passa que quan les integres en el teu workflow pots fer molt més quick dispatcher, que és el que intentava explicar-te l'altre dia, que en Android això està millor resolt. Tu ets de notificacions o no? No, però entenc que la gent que està fent servir això treu el telèfon de la butxaca moltes menys vegades i això ja té un valor. Però de totes maneres, jo això ho veig com la primera utilització d'una tecnologia molt més potent. No? Recordeu com eren els primers programes de televisió. Si els programes de ràdio són 4 tios al costat d'una taula amb un micròfon, els primers programes de televisió eren 4 tios al costat d'una taula amb un micròfon i una càmera. Sí, és el que estem fent nosaltres ara. O sigui, estem als anys 30. Exacte, ja us ho he dit abans. Però la televisió ha canviat quan realment s'ha aixecat la gent i ha dit, ostres, podem anar fora. Amb internet ha passat el mateix. Sí. La primera generació d'internet era jo parlo i tu escoltes. Després, de sobte, les xarxes socials han dit que aquí parla tothom. No? Pues l'Apple Watch ara és notificacions, però déu-n'hi-do el que pot ser després. No? Donem-li una mica de temps. Sí, jo només parlava d'aquestes primeres passes, no? Igual que també ens va sorprendre l'iPhone quan no tenia... No traurem el telèfon de la butxaca, però llavors estaré jo parlant amb tu i de tant en tant mirem el rellotge. A mi m'ha passat, tinc un amic que es diu César que té un d'Android que està molt bé, i estava amb ell i anava mirant l'hora i jo li vaig dir al final, que has de marxar? I diu, no, és que m'arriben whatsapps i coses. Això canviarà, ens haurem d'acostumar. No sé si tu volies parlar d'això, Carles. Ha sortit una nova vulnerabilitat per iOS que genera un reboot loop quan estàs dintre de la seva zona wifi per dispositius iOS. Sí, vaig posar la notícia i sí, però vaig llegir en diagonal. Wall Street Journal, que és un diari de prestigi. Aquesta notícia va sortir a The Guardian, un altre diari de prestigi. Hòstia, són una mica grocs últimament en temes de tecnologia, perdona, perquè si et llegeixes bé què vol dir... Han de vendre diaris i han d'omplir les pàgines. Jo reconec que aquí vaig llegir-me això, vaig llegir The Guardian i vaig posar-me a la poma i tampoc sé fins a quin punt això és cert, però si és cert es veu que fan un atac i tota la gent que té iPhone se li queda el mòbil sense wifi, era una cosa que podies fer, treure la wifi, i l'altra que se li reinici constantment. Sí, mentre estàs dintre de la zona d'acció de la wifi se't reinicia i clar, quan es reinicia i el telèfon es torna a connectar aquella wifi que tenia connexió una altra vegada i et torna a forçar a través d'una vulnerabilitat SSL, que no entrarem en temes tècnics. Això existia, estava en Windows. Ja estava en Windows? En Windows XP. Bueno, no faré cap comentari si no tindrem crítiques per ficar-nos en Windows. En qualsevol cas... Que no anem a ficar-nos en Windows, la notícia diu una cosa que per això dic que és un poc amarillo. Diu, it crashed almost immediately. Però aquí la clau està amb l'almost. Sí, tu pots desconnectar la wifi, m'entens? Abans que et forci una altra vegada el reboot. No? Per tant, això no és massa creïble. Vale? El que peta molt últimament el que peta molt últimament amb l'iOS és el Safari. Sí. Peta moltíssim, estàs veient pàgines que són una mica complexes i paf, peta, diu, lo que Sí. I no té sentit que peti tant el Safari. Menys quan has pagat 1.000 napos per un iPhone. Bueno, però també pots instal·lar Chrome o altres navegadors. És el que anava a dir, l'ordinador tradicional qui fa servir a l'estàndard, l'Explorer o el Safari, no es fa servir tampoc. Per cert, seguint amb les proves... Safari en Mac va molt bé. En Mac, sí, però en Mac el Safari va molt bé. El que passa que des que Google ha tret el producte aquest a l'Inbox he tornat a anar cap a Chrome i ara torna a anar bé, perquè va haver una època fa mig any que Chrome era bastant patateta. Recordeu, la setmana passada vàrem estar provant aquest telèfon de marca francesa, fabricat a la Xina com tots, que és el Wiko. Ja t'has regularitzat amb el tema Poma? Sí, no, es faig servir els dos, encara el porto. Sí. Val a dir que és curiosíssim el que m'està passant i t'ho volia comentar, Carles, com a representant de Chromecast que ets. Com ara he hagut de modificar la meva wifi, ja no pot ser una wifi xula, potent i bonica, sinó que té que ser una wifi adaptada a Android,
Se l'acabo de fotre. Bueno, Raül, ja l'escriuràs tu, vale? Raül, arriba. Entre en Raül i el Benjamí et fotran a caldo. Quan vingui el Benjamí ja veuràs. Doncs, però bé, ara va bé. Està molt pensat, o sigui, la integració Chromecast Android és molt potent. Una crítica a Google, tant que parlem d'Apple i de sus coses cerrades, a la DON, perquè tu puguis emetre des del teu ordinador cap al Chromecast, només existeix com a plugin per a Chrome. Sí, l'he estat buscant a Safari i a Firefox i no existeix. És veritat. Pues ja me l'és, coño. Però si ja els interessa anar amb el Chrome, home. Si... El Plex, aquest sistema, diguéssim, funciona molt millor. Què és el Plex? Què és el Plex? A veure, tu instal·les un servidor multimèdia amb un PC o un Mac i després tens un client al teu mòbil i llavors pots veure pel·lícules, música, ho pots enviar a Apple TV, a Chromecast, a una Play, a el que vulguis. Doncs no he aconseguit que em funcioni bé, del tot bé, en l'Android i en canvi em funciona molt millor en iOS. Instal·lar Netflix és un drama. O sigui, no puc tenir... O sigui, així com en Mac, en iOS, puc crear-me una compte a l'Apple Store americana... Jo tinc la solució. Sí, no, ja te l'he llegida, però no funciona. Ara, explica-la. Aptoide. L'he baixat d'Aptoide i Netflix no em connecta, tot i que vaig seguir els teus consells de fer un redireccionament de la IP... de la 888, o sigui, de les IPs de Google dintre del meu router, ho vaig seguir, gràcies pel teu manual, molt ben explicat, però Aptoide no va. Igual és problema del Wico. També hi ha la 4444 que és OpenDNS que també va molt bé. Escolteu un moment, sí. Els vostres oients entenen tot això que parleu? Perquè teniu uns oients superavançats. Només un 0,5%. Sí, però aquests són els que volen veure Netflix perquè volen pagar... Però els clients de podcast tenen un botó que és 30 segons endavant. Exacte, anava a dir, No durem gaire, quan posem en aquest nivell no durem gaire, però havien de discutir aquest punt. Us llegiu el llibre d'en Carles, que està tot explicat, i ja està. Quan val el teu llibre, Carles? Exacte. 3,5 euros. Ho has posat per algun motiu o...? Sí. Per què? Perquè em sembla un preu raonable. I, bueno, diu Amazon que són 100 i pico pàgines. A mi em sortien 70 i pico amb l'editor, però Amazon sí diu que són 100 i pico 100 pàgines del Kindle, no sé. Depèn de la font que pesen com 100 pàgines de pernil el col·lega. Pels que no ens van escoltar la setmana passada, Carles, expliquem una mica de què va el llibre de Chromecasteando. Però és una guia per exprimir aquest dispositiu i explicar una mica tot el que es pot fer, des de lo més típic que és veure pel·lis, sèries, programes de televisió i YouTube, coses fins més elaborades, a coses com música o fins i tot... Una peixera a la tele. Una xemeneia virtual. Una xemeneia virtual, això és important. Fa l'olor igual? No, això no. L'oleta aquesta de llenya, d'alzina... Bueno, avancem. Volia parlar de números d'Apple, però tu portaves un tema, em sembla? Sí. Ahir un company, un professor, el Miquel Tarazona, em va ensenyar que va entrar a Dropbox.com amb el navegador, Frank, encara hi ha gent que utilitza l'ordinador. Sí, I llavors va obrir un arxiu docx, aquests d'Office, i es va obrir... Perdona, un arxiu docx que estava a dins de Dropbox i obrint-lo des del navegador. Sí, des d'un Linux. Sí. I surt el Word Online, sabeu això, el 365? Sí, el servei d'Office 365. I dic, ostres, sí, acaben de... és bastant recent. Hi ha com un acord entre Microsoft i Dropbox. I tu mires el Word Online i té l'estructura com el Word, diguem-ne, escriptori, amb aquells menús allà... Sí, el que passa que això, si ho tens aïllat, has de pagar llicència d'Office 365 i, en canvi, si obres des d'un Dropbox... Dropbox de pagament o Dropbox de gratis? De gratis. I clar, vam dir, ostres, això aquí Google haurà de posar-se les piles, perquè jo faig servir molt Google Drive i Google Docs, però té unes quantes limitacions. Ara que estem tots aquí damunt de la taula, una petita enquesta d'aquestes... La principal limitació de Google Drive és la horrible organització, l'organització de la informació. O sigui, sembla que sigui una galleda on vas fotent la informació allà dintre i no gestiona bé les carpetes. Què feu servir com a sistema d'arxiu en el núvol i sincronització? Fran? Jo soc de Dropbox. Tu de Dropbox. Jo utilitzo Google Drive per fer coses que només es poden fer amb Google Docs i col·laborativament, i el Dropbox per programes com Photoshop o tal que necessito un programa d'escriptori. Marc? Jo faig com en Carles, faig servir Google Drive per col·laborar, pel guió de Mossega la Poma i tal, i estic a Dropbox i pago. Jo també pago. 1 tera. Sí. 5 teres. Què dius? Sí, perquè tinc el grup de recerca, tinc 5 comptes i ens donen 5 terabytes. Jo
feia com Així de vosaltres. bèstia. Estava també a Dropbox. Google Drive era anecdòtic pels temes dels guions de Mossega la Poma, perquè té la part de sharing, de compartició, que és interessant. Feia servir Dropbox. Però l'altre dia tu em vas dir, què ha passat? Que m'ha ajudat coses. I estava buscant el logo i no trobava. Me estoy quitando, perquè Dropbox és molt car. Compares els preus de Dropbox amb Jo no he fotut les coses de Mossega la a Poma. l'iCloud Drive. No el podem compartir. Ja les tornaré a posar, aquelles que necessitis, no pateixis. Però és veritat, és molt més barat iCloud i com ara ja pots crear carpetes i les pots navegar des de diferents dispositius, cosa que havia criticat moltíssimes vegades. Però des del teu telèfon Android no hi pots entrar. El que passa que jo puc fer salvaguardes, sí, tens raó, puc fer salvaguardes, però com el meu ecosistema de moment és Apple, faig salvaguardes, les còpies de seguretat, tot va parar a l'iCloud Drive. I val bastant més barat que Dropbox. Que ara ens han tret les comptes d'universitat. A veure, la gràcia de Dropbox és que pots compartir amb tothom. Tothom té Dropbox i és multiplataforma a tope. I l'iCloud és diguéssim molt més, diguéssim, pajillero, ets tu amb tu mateix. El teu ecosistema, les teves pometes, el teu pòster de la Roca i el Vin Diesel. Haig de repassar quines hores es programen les diferents emissores, que són moltes, i espero que cap caigui dintre d'horari protegit. Aquesta tertúlia, avui en companyia d'en Frank Carreras i dels elements devastadors de la taula, t'arriba gràcies a Capside. Capside és l'empresa líder en disseny i gestió de sistemes TIC essencials per clients com el Punt Avui o Meteocat. Amb més de 12 anys d'experiència, Capside és expert en rendiment i escalabilitat per projectes d'entorns crítics, cloud i big data. Capside, el teu especialista en infraestructures per projectes cloud. Troba'ns a capside.cat. A mi ens ha quedat més Cristal Oscuro que una altra cosa, més que Can Gregorià és més Cristal Oscuro. Que sàpigues que el patrocinador de la Falca escolta, i l'altre dia el vaig creuar a un dels passadissos, va venir a parlar amb mi. La gràcia de Capside, que és una empresa moderna, és que els jefes parlen amb els seus empleats, no com altres. O els hi disparen directament, sí, amb una pistola amb Nerf. d'aquestes Nerfs. També ho fan, sí. Doncs em va dir, oi, heu canviat la música. Com és que hi havia una aclamació popular. És que el director de màrqueting no està massa content i últimament no em dirigeix la paraula, tot i que anem a dinar junts. Val, doncs... Allò, Raül, digue-li a en Tomàs que em passi la sal, no? Propostes Mosegui. Temps de propostes i suggeriments a Mossega la Poma. A mossegalapoma.cat/revisions trobaràs els productes revisats i recomanats per nosaltres i vosaltres. Si fas servir els enllaços als articles revisats al blog, no et costarà més diners, però ens ajudaràs a mantenir el programa. Connecta't a mossegalapoma.cat/revisions. Gràcies. Molt bé, aquesta música és d'una gent que es diu Proleter, i es diu, no recordo, com es deia? April Showers, molt xula. Doncs això, Raül Arribas, el Raül Arribas ens ha fet una proposta a Mosegui. Parla d'un gadget que es diu Jambone App Move i Jambone 24. Són monitors d'activitat física i ha escrit un article xulo a l'Araba de Jocs, provant aquests dos gadgets. Jo tinc encarregada la Xiaomi Band. I què tal? La tinc encarregada, com m'arribi ja t'ho explicaré. Però després una decisió, per alguna cosa serà, no? Perquè era bo i barat i jo li vaig veure al Benjamí i em va fer gràcia i com que són 4 duros l'he encarregat. Aquesta d'aquí? Com? Sí, com aquesta d'aquí. Què tal? Molt bé. Veu? Sí, però només que et controla els ronquidos. A quina mà la portes? A l'esquerra. Vale, només els ronquidos, no? Vale. Pau Nin, un nou podcast en espanyol que es diu Replay, sobre cultura musical del videojoc. És molt bo, el condueixen... Tomàs, segon amonestació. Per la tercera vaig al carrer, estic avisat. Doncs això, ens parlava en Pau Nin, al Pau Nin hem fet referència fa una estona, d'un nou podcast en espanyol que es diu Replay, sobre cultura musical del videojoc. És un podcast només dedicat a cultura musical del videojoc. Les músiques dels videojocs. Sí, i com s'han fet espera, i per què. Aquí el friqui de capçalera. Jo l'escolto i avui a mi m'han fet plorar. Sí, això deien ells, que també ploraven. Han posat un tema i m'han fet plorar. Sí, el condueixen l'Albert García i el David Jaume Andreu. Els feelings dels records. Vosaltres em compreneu a mi i un becari així. No, però està molt bé. No, s'ha de dir que aquesta gent s'ho treballa molt perquè normalment els podcasts musicals són relleno puro
i expliquen el transfons de la música, coses sobre els autors, l'empresa darrere, està perfecte. Està molt bé, molt recomanable, un podcast super ultra friquis de la música del vídeo. És que jo entro a vegades aquí en la pelo i em trobo en l'home aquest escoltant... Què estàs escoltant? Una banda sonora d'una banda... I plora? Li cau a la llagrimeta? No l'he vist plorar, però escoltant música de videojocs sí. Ja me l'imagino. Per cert, si teniu una recomanació, proposta... Sí, Carles, tira. És que un dia, no vaig poder dir, recomano el podcast del senyor Tim Ferriss, The Tim Ferriss Show, que és aquell senyor que va escriure un llibre que es diu La setmana laboral de 4 hores i que Ei, això ho vull! És un gran llibre i és tot un personatge i fa entrevistes a gent que és molt bona amb el seu. Us recomano especialment l'entrevista que li fa a l'Arnold Schwarzenegger i la que li fa a la Maria Popova, que és la que escriu a Brain Pickings, que té, atenció, 7 milions de visitants únics al mes. No, el Twitter de Maria Popova és petroli. Frank. Home, jo no puc... Aquí em cito a mi mateix. No pots fer-ho, L'autobombo està permès, sobretot pels convidats. Sí. Nosaltres vam fer un programa que es deia Twitter Tulia durant 2 anys a Onda Cero, que està disponible online. Jo només us dic, si teniu una hora, dediqueu-la a buscar un dels 2 programes que vam fer dedicat als avis de Facebook. La gent gran connectada a les xarxes, el més maco. Aquest també fa plorar, fa riure, vam guanyar premis. Val la pena. Si teniu un moment, escolteu-lo, que us divertireu. Prenem nota. Per acabar, l'última proposta la faig jo. Hem actualitzat la guia Tenir cura del teu Mac, el disc dur, la part de disc dur. Hem afegit una utilitat que ens va passar un mossegui que jo no li vaig donar importància, que es diu Chameleon SD Optimizer. Sí, perquè hi ha discs que no en són. Perdona, però tu això ho necessites. Resulta que ho necessito. Sí, ho necessites. Perquè quan tu li canvies el disc dur per un SSD que no és l'original, que no ho fas de fàbrica, quan ho compres amb un Apple, hi ha tota una sèrie de coses que són les optimitzacions automàtiques i recuperacions i reparacions que fa el disc que no venen activades per defecte. I aquesta mena de trosset ho activa. Per tant, SSD Chameleon SSD Optimizer i fotem l'Ocam, però ja. Ese grito... La setmana vinent a Mossega la Poma, més sobre actualitat tecnològica i cultura digital dispersa. Frank, moltes gràcies per haver-nos acompanyat. Gràcies a vosaltres. Senyor Carles Canyo, també moltes gràcies. Ja sé que avui esteu que aparcar els pitufos per poder escapar-te. La setmana vinent a Mossega la Poma, això, més actualitat tecnològica i cultura digital dispersa. Gràcies a tots per la vostra atenció. Com ens podeu contactar i enviar-nos comentaris, suggeriments, insults a cultura@mossegalapoma.cat, a Twitter @mossegalapoma o a Google Plus, a la nostra comunitat que es diu Mossegui, sobretot. On podeu deixar comentaris en els vídeos de YouTube i aquest tipus de coses. I com cada setmana no oblideu no oxitocinar-vos i dopaminar-vos. Adéu-siau.